Agnès Vidal, educadora ambiental del GenGob, fa 6 anys que coordina les sortides a les platges de grups de joves de diferents instituts i també de gent gran per recollir microplàstics a la costa eivissenca. Estem fent de científics al cap i a la fi, no? I estem aportant aquestes dades als científics, que no sempre poden estar aquí a Eivissa, i llavors ells treuen les conclusions a partir de les dades que nosaltres els aportam. La metodologia per a la recollida de microplàstics està marcada per la plataforma Observadors del Mar, que inclou científics que recullen les dades que hi aporten els joves. Recollim sorra i veiem, extraiem els plàstics que hi ha en aquell mig metre quadrat de sorra. Després, a continuació, anem als centres educatius i el que fem és separar-los per micro i mesoplàstics i els classifiquem d'acord amb la seva composició. El que més hi abunda són bastonets de les orelles, filtres de depuradora i pèl·lets, que són la matèria primera que fan servir les fàbriques de plàstic per a l'elaboració dels seus productes. I és curiós veure el científic que analitza les dades que nosaltres anem aportant, Luis Francisco Ruiz Orejón. El que fa és, està molt sorprès de la quantitat de plàstics que tenim a Pitiuses i molt concretament de la bestiesa de pèl·lets que tenim a les platges, perquè sempre se n'han vist, la gent major recorda haver-ne vist, però no en la quantitat que estem trobant-ne ara. Una altra de les conclusions a què s'arriba és que la costa de Ponent és allà on més plàstic s'hi acumula, i això té a veure amb els corrents. Sí que hem pogut comparar les dades amb altres estudis d'altres entitats, com Good Karma Projects, que sí que va observar, han analitzat els plàstics que han aparegut a Balears, i el que tot apunta, tot apunta no ho podem dir amb certesa, que venen de la petroquímica de Tarragona. Llavors són les corrents marines que ens els estan portant cap aquí. Les conseqüències de la presència de microplàstics a la mà són nefastes per als organismes marins. Els peixos més petits se'ls mengen i, per tant, entren en la cadena tròfica. Després el peix més gros es menja el peix més petit i nosaltres després l'ingerim. I s'han demostrat que tenim microfibres de plàstic en els nostres intestins, no? I en l'aire que respiram. Ens està afectant a nosaltres i aquí sí que podem fer una cosa com a consumidors. Tenim un poder molt gran com a consumidors i és reduir aquest plàstic perquè no se'n generi tant. Reciclar està molt bé, però la qüestió és reduir-los en origen.